Caram! Què hi feu aquí? No sabeu què toca fer, eh? Doncs, explicaré. S'ha de fer collons, que el 26, el 28 i l'1 de gener a les 6 de la tarda a l'Atlàntida, a Pastorets. Apa! Adéu-siau! Perdoneu, em deixava una cosa. Entrades a taquilla, a la web o a l'Atlàntida. Ens veiem per Pastorets. Apa, adéu.